Més coses que us hem d'explicar. A partir de demà repartiran fins a 700 ordinadors portàtils als funcionaris dels jutjats perquè puguin teletreballar de cara a un possible rebrot de coronavirus. Demà se'n començaran a repartir 400 i la intenció és que, passat l'estiu, ja s'hagin donat tots. L'entrega, però, queda curta perquè en total hi ha 7.500 funcionaris a tot Catalunya. Per això el repartiment es farà tenint en compte les jurisdiccions que estan més col·lapsades, que són la social i la mercantil. L'objectiu és ampliar la capacitat dels funcionaris de treballar des de casa, ja que durant aquesta pandèmia no ho han pogut fer. Això sí, no estaran obligats a fer-ho. De moment, és voluntari. Tot això s'ha fet en previsió, efectivament, accelerant, diguem-ne, processos que ja es venien, dissenyant, de que en un possible situació de rebrot es pugui articular solucions de teletreball efectives que permetin a aquests funcionaris poder seguir desenvolupant les seves tasques sense necessitat d'estar presents en els equipaments judicials.